Bé, ha estat un plaer de submergir-me, per dir-ho com una paraula, un cap de setmana, no?, amb la Maria Cabrera, submergir-me vers per vers, no?, saber, o sigui, realment endinsar-te a dins del seu món, quasi literalment, perquè després, doncs, també a l'hora d'interpretar encara, doncs, que tu puguis com sentir més teu, i bé, bueno, gràcies a Literal per haver-me aquesta oportunitat, per també submergir-me a les vostres terres precioses de Ribera d'Ebre, però vull dir que tu vas fer servir un mot de terres fluvials, no? Que bé, que paisatgísticament són úniques aquí a Catalunya, i bé, doncs començarem amb... Faré dos poemes musicals, gràcies a en Xavi per acompanyar-me, Xavi Lloses, i acabarem amb un recital que hem coordinat amb la Maria, musical. Que sóc, que no sóc la veïna, que no sóc una estranya, que no plou pedregada, que faig i desfaig la porranda, que no sóc una espina, que no sóc una tapçada, que et faig, que no et faig mala cara, que ho dic tot, que no dic paraula, que no sóc com l'ombra, corro més lluny que l'espit, que callo i em menjo el desig, que calla i em fons el pit, que visc, que no visc lluny d'aquí, que no caic terra endins, que tot es confon déus i dins, que vinc amb l'esprit ja d'aquí. Que no sóc un morter, que pans i porrons i alegria, que et giro de cop fot mal temps, que calla collons i fes dia, que calla collons i fes dia. Que sóc, que no sóc, que mirar, que sóc, que...